Demani silenci, per favor. Com tots sabran, el passat mes de març ens deixava Joan Antoni Martínez Martínez, el que ha estat dolçainer de la festa i de les danses de manera interrompuda durant els últims 35 anys de festa. Avui és un dia especial i complicat per al món de la festa, de manera especial per als dolçainers i restauranters de Sant Agustí i per als majorals. Volem que les danses d'enguany siguin l'homenatge pòstum dels xirimiters i tauleters de Sant Agustí i dels majorals. És per això que avui tocaran les danses tots els membres del grup de xirimiters i tauleters de Sant Agustí, i les altres 4 nits, cada nit, com haguera sigut la voluntat de Joan, si Joan haguera estat entre nosaltres, que així mos ho va demanar per a la festa d'enguany. Ell no estarà, però procurarem que la presència d'estos 4 dolçainers de renom, amics de Joan, que han estat convidats a les danses d'enguany, cada nit siga un gran record i com diem, un homenatge pòstum a la figura irrepetible del mestre dolçainer i amic Joan Antoni Martínez i Martínez. A partir de demà, cada nit, tindrem a 4 d'aixòs dolçainers: Jaume González, Miquel Gironès, Xavier Richard i Poli d'Agulló, que acompanyaran cada nit a un dels membres dels xirimiters i tauleters de Sant Agustí. No és moment de paraules, és moment de sentiments. Els sentiments els portem tots dins. Per això anem a començar la festa de la manera que a Joan li agradaria, que és tocant la dolçaina, el tabal, començant la dansa, però abans de fer-ho anem a fer un minut de silenci. Per això demane, per favor, que respetem este minut de silenci a la memòria de Joan Antoni Martínez.